Avui és el dia de l'home i de la dona del temps, i per molt que molta gent ho pensi, nosaltres no podem manipular l'atmosfera. Hola, què tal? De fet, molta gent ens fa responsables d'aquesta sequera, i quan plou també. De fet, potser els propers dies justament no tindrem gaire amistatge a molta gent perquè anunciem canvis. I quan? Quan vinguin les festes de Carnaval. Per tant, anirem seguint aquesta situació. El que podem, de moment, doncs, predir és que aquesta situació serà estancada ben bé fins al dijous. I mireu aquest estancament com es veia avui a la imatge del satèl·lit que es diu MODIS. Aquí veieu perfectament, doncs, el retall de tota la costa catalana, això seria Catalunya, tot això blanc és la neu que encara queda al Pirineu, i tot això més grisot o també directament blanc és tota la boira que afectava aquest matí, més aviat aquest migdia, la Vall de l'Ebre. Només quedaven algunes illes, que són petites serres que tenim a l'Aragó, com la Serra del Cubierre, per exemple, i mireu aquesta mena com d'apèndix, que és tota la boira que s'ha anat colant per la Vall de l'Ebre. En canvi, la resta del país, el cel estava ben serè i només amb aquests núvols prims que es veien així com si fos una mena de fum des d'aquest satèl·lit que té molta resolució. Al llarg de les properes hores, de fet el dimarts al matí, per tant, vindran molts més núvols. Núvols que estan entrant des del sud d'Espanya a hores d'ara i que aquesta nit i demà arribaran fins a casa nostra, deixaran el cel bastant tapat. Un dimarts al matí, per tant, més aviat ensopit. No seran núvols de pluja. A banda d'aquests núvols, es barrejaran les boires, que demà doncs, tornaran a ser presents a les comarques del Pla de Lleida i també alguna boirina tant a la Catalunya central com a la Costa Brava Sud. Poca cosa, el vent serà feble i la temperatura demà al matí, doncs, que no serà especialment baixa. Tindrem poques gelades, només alguna de tímida, per exemple, doncs, a l'Urgellet, a la Seu d'Urgell, 0 graus. El dimarts a la tarda també tindrem aquests núvols que s'aniran trencant una mica, sobretot a les comarques de Girona estaran més, seran núvols més esquifits i els núvols més gruixuts una altra vegada quedaran doncs, cap a l'altiplà central o les comarques del Pla de Lleida, encara amb alguna boirina, i en qualsevol cas, com tindrem més núvols demà, doncs les màximes, la temperatura, doncs quedarà més baixa que la d'avui i ja estarem parlant de valors una mica més habituals. Per això tampoc és que hagi de fer gaire fred. I el dimecres i el dijous, de moment, tranquil·litat. Sí que hi haurà més núvols, sobretot el dijous, però abans que arribi el canvi de temps, el dimecres, sobretot, tornarà a fer molta més calor de la que toca. Que vagi bé!